Que vols fer el cafè? No, ja vénen d'aquí, no vénen d'aquí. Ai, que se m'ha... Ui! Laten aquests animals, que són gràfoles. I venim a ajuda al link i mos paguen sabes. Mos duim totes les que volem i les que no volem, de vegades. L'any 35 i tot això era molt... Hi havia molta misèria, també. Però nosaltres mos salvàvem un poc perquè sembràvem blat i fèiem pa i tot això. El bon Jesús m'ho va posar aquest càstig, que jo havia de tenir animals sempre. I tota la vida. Sembrat! Oh, sembrat! I per què no veniu a coi un parell de sabres aquí? Vos donarem permís. Sí, no. No, ja dus la camilla banyada. Sí. Cago el dinó. No, no, aquí no pot venir de vacacions, has de fer feina que han de venir. Ué, com anem? Ué, com anem? Ué, com anem? Ué, com anem? Com anem? Avui he vingut a fer de porquer en aquesta granja de Buja. Si venim jo, vaig a ser l'amo mentre m'ho diu. Bon dia, cago el cul! Ho sé per allà. Bon dia, Sebastià. Bon dia, Toni. Com anem? Ja fa temps que no mos veiem. Fa 5 anys que no mos veiem. Què te pareix? Sí, i quan vares venir, botaves els ulls. I ara? Enguany ho provarem, però no ho sé com anirà. Sí. Què mos toca fer? Hem de fer-nos aquí, dones... Ai, que se m'ha... Ui! Laten aquests animals, que són gràfoles. Vinga, pot començar. Que vols, que vols? He d'entrar aquí a dins. Bota. Bé, no. Botarem si puc. Bota, i ho farem net i ja se'ls hi donarem menjar. M'has de deixar passar, eh? Ah, vinga. Au, vols? No, encara va bé. Sí, vinga, men. Ara sí estem. Això que toca fer-ho cada dia, Sebastià. Cada dia? Cada dia antes d'anar a menjar. Què te pareix? Vinga. I ara? Bé, jo què vols que faci? Oh, ara... Aquesta ja la tenim. Vinga, passa aquí de sac. Passa, bota. Au, tirem això en el racó. Au, no. Això ho tiram en el racó i llavors, quan hi ha un munt, ho replegam. Au. Ah, sí. A l'estiu embruten més, perquè a ells els agrada estar freds. Sí. En si ven, van més alerta a embrutar el llit. No, ho crec. Ho crec, perquè... Van més alerta, si ven. Au. Aquesta ja se la ve, idò. Toni, tira això en el racó. Vinga, vinga, vinga. El cant de mossellà, oh? Ara ja tenim aquesta... Ah, això ja ho tenim arreglat, ara, allà. No, bé, ara... Ara... Espera't. Au. Surt. Toni. Ha anat bé, botant. Jo, bé, encara m'ha anat bé. Cosa rara, però... Au, veniu. Encara m'hi ha anat bé. Au, Toni. Què m'has toca fer ara, men, Sebastià? Ara jo...
donaré una mangarada aquí i tu te'n vas, agafes la carreta i munts d'aquest silo, una carreta ben plena, no? Ben plena, i prepares dos llobradors, un per home. D'acord. Llavors ja me diràs com ho hem de fer. I llavors jo ara faig un pot net i... D'acord. Aquí és qüestió de fer feina, no se tracta de dormir, que si no, l'amo mos dirà de tot. Sebastià! Digues! Ja ho tinc a punt. Espera, un minut. Ah, vale. I com ho serà? Espera un minut. D'acord, t'espera aquí de fora, allò. Me falta un poc. Molt bé. Que el veig en Antoni com es bufega. Esclar, li fan es feix damunt. I això ho saben tots aquells que anaven i començaven d'aprenents, de mossos, i a mesura que anaven passant els temps i anaven agafant experiència, se convertien en capatassos. Va per tu, idò, Toni, aquesta glosa de coratge i ànim. Diu, un vaixell per por de pesta fa quarantena primer, i un mosso per anar bé n'ha de saber més que el mestre. Clar que sí, Toni, que en saps ja més que el mestre. I lo que aprendràs? Toni! Vinga. Què mos toca fer aquí, man? Yes. Un per home. Si n'hi ha tres, tres. I si n'hi ha quatre, quatre. I els hem d'anar escampant, m'has dit, eh? Escampat. Au, què? Man, Sebastià. Au, digues. Tu quin temps fa que te dediques en això d'esport? Jo d'animal tota la vida. Tota la vida. Ah, saps? El bon Jesús m'ho va posar aquest càstig, que jo havia de tenir animal sempre. I tota la vida. I sempre has fet el mateix, o no? De cinc anys. De cinc anys he tingut animal, sempre. Conills, gallines, porcs, cabres, bous, de tot. Aquestes marques que duen aquests animals, què és això? Totes aquestes, perquè estan enseminats. Aquesta, en du una, dues. Una, dues. Aquella d'allà, només en du una. Que avui n'hi hem de donar una altra. Compren. I quan n'hi posen, tot altres, o dues? De dues, dues, tres. I això ve calculat? Això ja se ve. Jo ja sé que una carreta... La carreta... I tu, i l'has d'omplir de tu. I me la tinguis que vol omplir un poc més plen encara. Però vaja... Te pareix? Sí, per avui... Ha anat bé. Ha anat bé. Ho tens ben calculat, tot veig. Sí, fa 30 anys. Fa 30 anys que tens aquesta granja, ja. Fa 30 anys, ja. Què te pareix? I això... I antes has fet qualque classe de feina diferent, però... Sí, sí, jo... Jo, d'un ofici vaig passar a l'altre. Aquest, jo tenia l'ofici. I llavors, aquest és el que m'ha quedat sempre. L'altre ho feia... Tenies un ofici i un hobby, diguem. Exacte. I vas canviar una cosa per l'altre. I ara ja estic mig jubilat, ja. Quin ofici era que feies, idò? Jo, a casa nostra, jo vaig néixer dins un forn. I així que hi he fet... 40 i pico d'anys... De forner? De forner. Que te pareix? I llavors, el temps que me sobrava... Te dedicava... Me n'anava... Sempre he tingut animals... Te dedicaves a uns animals, molt bé. I sempre he tingut animals i sempre me n'he anat... He robat temps per tenir animals. Sempre. Men, Sebastià, ara què és que mos toca fer, ara? Ara has d'omplir aquesta carreta de pienso de mares. I m'hauríem de donar menjar a ser mare. Hauríem de donar bé. Vinga. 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 Toni, aturat. Què ha estat? Aturat. Oh, que això és per ser gestants.
allà de sang, en aquella altra silva que has d'anar. Au, ves. Oh, com que jo no estic acostumat a fer feina una granja, amb això passa, bé, perquè no, venga. No ho conec. Ves. És en aquest silo, idò. Anem venga. Aquí. Aquí tu ho penses de mares. Au, venga. Segador, van segador. Som en Joan, l'amic de na Francisca, au. I venim a ajudar-li i mos paguen sabes. Mos duim totes les que volem i les que no volem, de vegades. I és que això, i aquest home és un amic meu, que també és amic seu, perquè són amic, tots som amics, tots tres som amics. Les sabes que coïm avui són sabes mallorquines, que som els únics de Mallorca que les tenim, mallorquines, nascudes aquí, a Mallorca, perquè si no, ja no serien mallorquines. Es planté també a feina nosaltres, totes cosecha pròpia. Mireu quines xaves. Ni una gota d'aigua. No, ni fa d'esquitxar, ni res. No, hi ha hagut anys més grosses encara. Sí? N'han coït de vegades de quilo 500, una ceba. Aquesta ceba no tens problema, perquè la vens. Sí. Perquè és una ceba que dura molt poc temps. Comences a final de maig fins a final d'agost. No, per molt que la guardis i tanmateix fas la seva via. A la banda d'aquí, treu, per molt que la tinguis arraconada i això, i no... Llavors estem problemes de venta. Hi ha queixes. Clar, aquesta ceba tampoc, quan la talles, els ulls no t'acaben gens. No cau gens, és dolça. Ceba dolça, molt dolça. La pot menjar així, a molts vegades si un té un bon barram, i no... Menjam molt a nosaltres, perquè per fer trampons, per fer una tortilla, no que sigui. Aquesta ceba surt tres vegades millor, fins mallorquí, però això ho dius, segons ven aquí, com que les altres les venen més barato, les venen barato perquè els hi poden vendre, perquè no les du ni la meitat de feina. No du la feina que tu queixes ni de molt. Perquè cada la sembren en màquines altres, també. Aquesta la sembram en solit. Aquesta ceba està sembrada tot en solit, d'una. Això du molta feina. Vau ficar-me el dit així, vau? I ficant la ceba, que llavors quan la sembram és més prima que com això. Sembram així, vau? Tot això ho hem sembrat, jo i ella, així, vau? Fem així, ficant la ceba, vinga, tires. I t'he dit que són llargues les tires. Arribes a tenir l'esquena ben acostumada d'estar acabada. Veus, això és la llavor de la ceba. Per això ara nosaltres n'hem coït un cortó, quasi. Això coïm així, i aquí dins hi ha la llavor de la ceba. Enguany hi ha any que surten molt de llavor per aquí enmig. Però enguany no n'hem feta. Tot el que hem coït és de la que havien sembrat a posta. No, mira, jo vaig començar de campanet, me'n vaig enllogar de porcaret, jo, quan era jovenet. I de porcaret vaig fer feina moltes possessions guardant parts. I de guardar parts me'n vaig anar cap a Inca i vaig fer de camper d'edat de 8 anys fins a 14. I a 14 anys, allà on feia de camper, era una casa que no tenien els lots i me tenien com si fos d'allà. Feien de tot, sembraven, coïen, però no... De cobrar res de res, no. Aquesta gent no... Eren rics, eren molt rics, ells eren sorts, no tenien el lot. I me n'anàvem de matí, jo me n'anava sempre a l'amo,
anàvem a coi maldes, anàvem a coi figues, estem de figues, estem de batre a batre, i cada temporada el que tocava estem de sembrar a sembrar, però no te pensis que hi anessin per tot més. I llavors me varen dir a veure menda que volia fer, perquè això de camper no tenia por venir, me varen dir. I t'agradaria fer. I me varen nomenar un parell de coses. Me van nomenar de forner, dic, i d'oi de forner, que menjaré encimades, que n'he menjades poques, en aquell temps tornava molt, molt escàs. I me vaig fer de forner, vaig fer 12 anys de forner. Vaig fer feina de forner a quasi tots els fondinca. I llavors, a lo darrer, vaig fer feina a Sargalletes Prats. Quan Sargalletes Prats estaven en Bauge, era quan jo hi feia feina. I llavors, me vaig posar, quan vaig acabar de tot això, ja... Bona sembrat! Bona sembrat! Per què no veniu a coi un parell de sembres aquí? Vos donen permís? I res, que vaig passar a repartir feina per les cases a una fàbrica que feien jaquetes. Vaig fugir de forner i me vaig posar a fer feina per meu compte i els dematins feia feina en aquesta fàbrica, fins a migdia, feia 4 o 5 hores, i llavors, de cap vespre, feia feina per jo i anava a repartir productes dels fons. Jo vaig fer fins 20 anys de feina a una empresa, fins que me vaig cansar i mon pare i mon mare se dedicaven a la pagesia i jo m'hi vaig dedicar també. M'agrada molt, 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 molt. Perquè per dedicar-te a la pagesia has de tenir vocació. Si no tens vocació, res. Si ho fas per guanyar un dot bé a això, res. Perquè les teves hores no compten, eh? Les teves hores. El que passa és que, si t'agrada, pues, guanyes un dot bé. Fa estona feia domàtica de remellet, però d'ençà que hi va haver la tuta i tot això, ho vaig deixar anar. En tenia 5.000 de domatigueres de remellet, i totes els enfilava, però ara és un fracàs total. Bon dia, Francisca. Bon dia, Joan. Ja no hi ha nom més agradós que el nom anar Francisca. I tu sabata que llisca i t'has caminar salerós. No canti, no cantis tant i cuï sabes que mos ha de retre. Ah, vinga, que va prest. Que començarà a fer calor, que veràs tu. Vinga, vinga. Vinga, vinga. I no acabarem avui. No, i d'ahir hem de quedar. Hem venit sol. Plourà encara, no duren coïdes i ve l'ha de durar renou. Per front plourà. No, jo el front ja el duc banyat. I jo també. I qualque cosa més? Bé, jo, a vegades, com està, va bé, perquè no li fa creca. Que és aquí? Aquí, Toni. A veure. Molt bé. Vinga, carrega. Ara. Arribaràs. Això m'ha dit que eren de... Es pienso què és? Això es pienso de mare. De mare. I quina diferència hi ha en salt? Bé, aquest és un pienso més proteínic, per ser més bo, perquè sa mare ha de dur pel cellet. L'endom t'hi ven plenó. Sí, però no m'haurà de vessar. No. Tu molles i... I no tanques. Estem que xerram. No, xerrar i fer feina no ho poden fer. I ara mos toca partir. Turet, has de agafar llauradors. Ah, si no, vinga. Si no, haurem de repartir grapades. Turet. Ah, vinga, un per... No, vinga, aquest serà per jo i aquest per tu. Vinga, man. Anem. Bona nit, mi dona. L'altre no m'ho pegui dins d'aquest clot. No. Ho trebuixaran tot. Sí, no, ja dus a camí a banyada. Sí. Cago en dinar. No, aquí no pot venir de vacacions, has de fer feina que han de venir. No, ja dus.
només fa una hora i mitja que fas feina i quan arribis a les 3 de l'hora baixa... Ja. Però jo per suar me basten 10 minuts. No em porten... Oh, ja esperes el berenar? No, encara te queda. Encara queda feina, però... Però no hi ha cap problema. Berenarem, però encara te queda. Ben bé. Vinga. Au. Espera aquí, que hem d'entrar. Sí. Au, vine. Ah, vinga. Dóna-me ja tot això d'aquí, que ja t'esperen. Totes, eh? Totes. Un pram. I els hi tira aquí de dins, igual que aquell. Sí, senyor. Ah, un pram. Ben ple perquè se pugui parar. Perquè si es pot allà estigui... Menys Sebastià. Digues, Toni. Els porcells que tens, els estudis, tots són de la mateixa raça, no? No, que són dues. Són dues races, té. Sa mare és una... I el porcell és altra. I son pare, el berro, que diuen, és una altra. Es aposta per cruçar el lot. Perquè les xai no siguin les mateixes. Exacte. Sinó, llavors, la sang, que, si té consanguinitat, pot tenir problemes. I quina raça et diuen, mira, el que tens aquí? Bueno, nosaltres, això és una raça inglesa, que se diu l'Argwai. L'Argwai. I una raça danesa. Normalment, quasi totes les granges comercials tenen aquesta, que és la que ha donat més rendiment a nivell industrial. A nivell, això se diu l'Argwai Landres. M'han d'anar cap allà, això, no? Ara hem d'anar a donar... No, espera, Toni, que queda aquí. Sí, però hem d'anar a voltar, no? Hem d'anar a voltar. Que queda aquesta altra sala i després... Hem d'anar a voltar la carreta. Au, anem. Vinga. Vinga. Sabeu que a cada lloc del món tothom procura per estimar, valorar i recuperar allò que és seu. Aquí nosaltres tenim el patronat de les races autòctones que fa una feinada per tal de recuperar allò que era propi de cada una de les illes. Però, evidentment, que en aquest món globalitzat tot se va mesclant. Va aquesta glosa per aquesta globalització i fins i tot també de les races. Diu així, totes les races són bones, però la millor és la d'aquí. Mesclades, pics pot sortir, poder tenir un bon fi si tu molt bé les consones. És clar que sí, que a vegades mesclant unes races en pot sortir una casta millor. Aquest és l'objectiu també de les coses ben fetes. M'ajudaràs a marcar aquestes femelles que són les de l'any que ve. Tu me diràs on els he de posar, jo faré el que tu me diguis. Aquí me posen les femelles i aquí me posen els mascles. Els mascles no serveixen, se n'han d'anar a matadero. Vam deixar que els mascles no serveixen. No serveixen els mascles. Aquí els mascles no serveixen. Per fer la feina aquesta? Per fer aquesta feina no serveixen. Només serveixen les femelles. Vale, bé. Ah, vinga. Ja, un macho. Un mascle. Muy bien. Un altre mascle. N'hi ha molts que no sempre se n'hi d'altre. Normalment, quan vol femelles, neixen mascles. I quan vol mascles, neixen femelles. No us ajudem. Mira si ho agafes. Ara. Femella, vols? Una femella. Ara, bé. Vinga. El que fa la truixa que fa aquest ronqui, dos que... Perdona? Quan ella fa... Dóna llet. Empenys la llet cap a les seves mames i es posa allà mames. Sí, senyor. Si ella no fa aquest d'això, ell no mama. Malament es tiren... No ve res. No ve ningú. La truja només dona llet les 24 hores primeres. A les 24 hores primeres, quan teu neixen... El sempre en tenen. Però després... Ha de fer això. Els ho gradua, vols? Ara ja també. Això, com que has donat menjar tu... Sí, sí, sí. I després de donar menjar, normalment,
Empenya l'estómago, digue'm, el diafragma i els... Ara heu mama. Heu tot mama. Ara ja se l'han acabat. Oh, molt. Ara ja no ho senten. Molt bé, molt bé. Ara hem d'acabar això, eh? Perquè sí, vinga. Me'n falten femelles i mascles, me'n falta de tot aquí. I aquests animalets que... Digue. No paren pesar, ara, amb aquesta... Que tenen? Això pesa 2 quilos, 3 quilos, si arriba. I quan els alleven de sa mare? Quan els alleven de sa mare, en fan d'haver 5 i mig, 6 quilos. O te va dir, home, m'ha identificat el dia. No, si sa llet... En bona, tranquil. Si sa llet de sa mare és bona, es pot ser pa via. Pa via. Ara, si... i sa mare menja bé, pues, lo important, perquè si sa mare no menja bé, pues ell, el passa punyetero. Au, ja. Au, el darrer, Toni. La més petita. Ai, la nubiosa. Aquesta. No. Va, Toni, quantes mames té aquesta petita? No ho sé. Si no els té totes... Si no els té totes, se'n anirà aquesta, no entrarà dins el pronopal. Sí, que en té. Dos, tres, quatre, sis. Set. No, aquest. Quatre, sis. Sis. Oh, set. Set. Bueno, mos conformarem. Aquesta encara podrà quedar. Turat! Si fa 14... No ho sé, passarà un poc. Això és que hi ha nius. Sí. Anau, posa l'hora allà. I es fes tot. Ah, vinga. Jo som nan i encertar aquí. Jo tenc 86 anys. Nan de la finca és Costa de Rafal. Per jo és una vida, perquè aquí me sent bé jo, sempre. I ara ho he donat, ho han donat a les filles i se'n cuidaran elles, però jo que no m'aturin d'unir. Això són filles de moro per menjar així. I per animal també són bones. No poden menjar el que sigui, poden fer confitura, poden fer moltes de coses. N'hi ha ara un gelater pollença i em fa de filla de moro també de gelat. N'hi posa. Ja l'any passat ja n'hi vaig dur, ara en guany no sé si me'n demanarà o no, però com que encara és prest, ara n'hi ha poques encara. Jo els apel, els poso ben netes amb aigua, un parell d'aigües, els arremolc i fugen les pues, i llavors els apel i els aporti a la gelera. I quan són fresques són mel. Això és una canya plena i la vaig xapar i llavors li vaig posar un d'això de dins i vaig anar xamplant fins que va bastar. I així pots xamplar el que vols. I si els acuis amb les mans, les de prop tens unes molles que van bé també per coir-les. Però si estan lluny no els arribes. I així, la canya aquesta, puig coi. M'ensenyaren ja de petit. Era ben petit, perquè 9 anys ja em posaren a fer feina. Fer feina, el que podria fer. Però això és molt llarg, eh? I me record més de quan era petit que ara, amb moltes de coses.
Jo vaig començar, ja era gran, ja tenia des de 9 anys, vaig començar a picar perder, i jo mai casar i vaig seguir de picar perder, i fins que m'haig retirar. Però dins la pagesia també. Em tanco finques i ho diu monges i dissabtes com rau les finques i així ja hem anat passant. I l'any 35 i tot això era molt... Hi havia molta misèria també. Però nosaltres ens salvàvem un poc perquè sembràvem blat i fèiem pa i tot això. Però vamos, aquell temps era molt trist també. I ara tot això que va venir ho vaig a comparar en aquell temps. Perquè allò era, sempre anaves de mallat. Les coses han vingut molt ràpides i ara ha hagut un paro. Això són figues ratxades, se diuen. O m'hi donàrem per ratxades. I són d'aquestes de menjar. Que n'hi ha, quasi totes són d'aquesta classe per menjar bones, aquestes de la vall, aquesta figuera d'aquí. Ens he posat dins un poal i colliré un parell de pàmpols perquè no se piquin. Ara, aquesta se pot coir perquè és ben madura, ja. Veus? I no fa lletrada, ja. Quan són, que els falta un dia, pintura, la cuida el vent demà ja no te fa lletrada. La figa la sap aguda, ja. Si lleves un pàmpol, també fa lletrada. Ara, aquí, aquest mateix. En canvi, ara te'n mostré una altra. Ja no te fa tanta lletrada. Quantes... que aquest pàmpol que era caigut. I el millor demà ja hi has estat en terra. Aquestes figues són de la Prenegra. I aquella altra figuera també. Aquesta figuera deu tenir uns 12 anys. Tot és sembrat meu, això. Ara vam comprar aquesta finca i tots els arbres joves així. I aquesta ametller no, però hi havia ametllers i se n'anaren morint i vaig sembrar figueres. Vam sembrar figueres perquè hi havia... Nosaltres teníem molt de porcs aquí, molt. Teníem un parell de truges i jo feia un porcel, les veníem i anàvem fent, i les figues, per porcs, són molt bones. T'encantàvem la nostra figuera a l'era, ha caigut d'un cimal. Ha dit que no s'ha fet mal perquè no s'enriguessin d'ella. Això és de l'any molt antic. Que Toni. Bueno! Esa feina no deu estar de bueno. Aquí tampoc no em parto, oi? No, jo no som... Se m'agrada un poquet de vi. Es que va per berenar, se va per berenar. Ah, no? No, no, no. No se diu així.
pel que de vi m'agrada. Però tampoc no, no, no. Tu que trobes que mos hem guanyat, ja n'és berenar avui, amb la feina que hem fet, o no? Sí, però encara me'n queda un poquet. Han quedat que m'has d'ajudar a preparar un paell de polselles per anar mones en el matadero. I moníem en el matadero tu i jo, i llavors tu t'aniràs cap a la poble. Per cert, ja que parlant de feina i de granges, i d'aquesta granja que tens aquí, com veus el futur, tu? De... Com ho tens, ja? No, és que a mi... Això... serà complicat, però va, ja ho veurem. Serà complicat. Bé. Jo... no ho sé, no te puc, és una resposta un poc difícil. És mala de fer. De contestar. Sí, és mala de contestar, perquè, volia dir. El que jo t'he dit, això ha d'agradar. Això és molt guapo, però el rellotge no el poden mirar. No, el rellotge... vol que jo no em dubte el rellotge. A lo millor no ho has de mestre. No, no sé. Jo sé quan venc, però no sé quan me'n vaig. Bé. Qualque vegada la dona me diu, i encara pel món. Sí. I això que la dona m'ajuda molt, perquè la dona sempre m'ha costat, ja, no ho dubtis. Encara tens un avantatge, n'hi ha sí, que no. Sí, ho sé. Ah, perquè no els va bé, però no paren, no ho sé. Ho sé, sempre m'ha costat la dona, wow. Tota la vida. I encara... és ben real, això. Encara és una no... sort que tens. Però vaja, ara ja mirarem d'arribar a l'altra banda d'esport i ja està. I mirarem si d'aquí 5 anys tornem a fer un altre programa. Però que no t'hauràs jubilat ja? No, jo qualque truc, jo qualque coni, qualque gallina, qualque animal, t'hem de tenir, mentre es pugui caminar. Vol. El nostre cançoner, ho han dit ja moltes vegades en aquesta secció de Web Com Anam, té una sèrie de característiques endèmiques. Una d'elles és el caràcter misògin. Aquí, és a dir, aquell atac cap a les dones. Tot i que la nostra societat illenca és una societat matriarcal. La Madonna du el maneig, la Madonna du els calçons. Alerta aquí, eh? Hi ha moltes gloses, però, que fan referència en aquest atac a les dones perquè volen comandar més, o volien comandar. I això el nostre cançoner ho reflecteix. Per exemple, aquesta que diu... L'amo, la vostra Madonna, que no té superior. Si fos home en lloc de dona i per batiar tan bona, de lluc seria el prior. Fixeu-vos, és clar que sí. Tant de bo que hi pogués haver priors i priores en els monestirs, tal vegada el món aniria diferent. Així. Pere, ara vendré a dir-te com vas treballar. Ara ja tenim això preparat, així com m'has dit. Ara toca anar a triar els animadors que tu diràs. Vinga, anem a cercar els porcellets que en demesté. En demesté 15 porcellets de 12 quilos. Que són porcelles tots o ja m'estàs dir? Bueno... porcelles se conté, tant el mascle com la femella. Exacte. No... és per... No és per cria, aquest. Tu quedes aquí i jo te'ls adonaré. Ala, vinga. Oh, avui t'hi he fet això, Toni, no? Avui he vengut per fer feina, no només he vingut a mirar. Molt bé. Ben, Sebastià, tu m'has dit quantes en tens de porcelles per vendre, més o manco. Sí, n'hi ha 600, però... N'hi ha 600? Hombre, en 3 mesos s'han acumulat moltes porcelles, però n'hi ha moltes... Ara aquestes ja no serveixen per engreixar, perquè ja s'han passat de pes. I ara, i te fas comptes que trobaràs sortida per tots aquests animals? No, els hauran d'enviar a la península, i ara a la península... n'enviàvem moltes a Xina, i ara a Xina... està un poc... Quan no surten aquí, t'has d'espavilar i has de cercar mercats allà on em vulgui. Exacte. Però ara ho tenim un poc fotut. Però va, eh? Saps quin tant per cent t'haurà minvat tot això? Dic, amb tot aquest truc que hi ha hagut, perquè...
Hombre, hem estat tres mesos... Jo he estat tres mesos que no n'he vingut ni una. Ni una! I si un no ven, no entren. No, no, perquè no entren. Que els animals continuen... I llavors acumules i cada vegada. Continuen criant. Els animals. Vale. Cap allà, cap allà, venga. Ep! A bo! Ah, venga, que és cap allà que has d'anar. Has d'anar al camió que has d'anar. Me sents? Va. Ep! Tu vas passar. Venga. Ah, venga. Ah, va. Tot és cap allà dalt. Venga. Ah, venga. Hey! Ah, venga. Ah, venga. Ah, venga. Ah, venga. Ah, desenganxa d'allà. Desenganxa d'allà. Au, tanca-ho. Au, tanca bé. Au, ja està. Vist? Au, una monada. Au, vinga. Au, vinga, Toni. Ja està a punt. Trobes. Au, ajuda'm a pujar la porta. Vinga. Se fa automàtic en les molles, això? Si no tingués les molles, no la pujaries. No, no. I... Au, au. Ara què has de fer? Has de venir jo. Lo que tu me diguis. Àvido, vinga. Tomàs, és que he de venir, les catiusques o no? No. Mos hem d'anar a llevar... Les catiusques mos hem de posar dins la caixa del camió. No te vull dins les catiusques dins el camió. Molt bé. Oh. Sebastià, ja m'he canviat les sabates, no? Ara ja... A on has d'anar? Ara m'han d'anar el que porcellets en el mateix de dinca. I, molt bé. I després, més tard, tindrà Palma, però... Au, idò, però... Ara, de moment, hem d'anar allà. Au, vinga, Pere. Molt bé. Pere, ja... t'has de posar la mascareta, perquè... Ara tenim aquest trull. D'acord, hem de fer el que toca. Idò, i a tots vosaltres vos he de dir que fins dijous que ve, nosaltres anem a fer la feina com es toca... Au, idò, vinga. I no tornar. Adéu.